Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo soc Marta, benvinguts a un nou vídeo d'este canal sobre literatura. Este vídeo és sobre el book haul dels llibres que em vaig comprar o vaig adquirir en la Setmana del Llibre en català. Per qui no sàpiga el que és la Setmana del Llibre català, és com una mena de fira del llibre, se sol fer com primera o segona setmana de setembre a Barcelona i és com la fira del llibre però llibres en català. Enguany era el primer any que anava a la Setmana del Llibre en català i la veritat és que em va sorprendre molt tota l'activitat i tota la gent que hi havia. Vaig anar amb motiu de la primera presentació del meu llibre del Senyal. Si voleu veure el que és la Setmana del Llibre català perquè no heu pogut anar mai, us recomano el canal de YouTube Paraula de Misha, perquè ella, que sí que és de Barcelona, va anar molts dies i va fer com vlog de cada dia. Aleshores, ahí podeu veure un poc en què consisteix, com és, quin és l'ambient i tal. La veritat és que està molt guai i és super recomanable. I, bueno, el primer és este, que és El regne de les dones de Anton Chekhov. Realment no és, o sea, és super mega curtet. Està com entre un conte i un relat. No havia llegit mai a Chekhov i este sí que me l'he llegit ja, per cert. Les històries de Chekhov estan ambientades en Rússia, però és abans de la Revolució Russa, no? I esta, per exemple, mola perquè la protagonista és una dona, com que ha sigut criada també en un ambient on la seva família o el seu entorn ja no eren treballadors, sinó que eren els propietaris de la fàbrica. Diguem que quan el seu pare ja no està i és ella la que s'ha d'encarregar de tota la família, la casa, la fàbrica i tal, és com que se sent culpable. Dos que tenia superfitxats d'este estiu i que volia anar a la Setmana del Llibre només per comprar-me'ls són estos dos. Són els dos d'autors, bueno, autores en este cas, catalanes. El primer és de Marta Orriols, Aprendre a parlar amb les plantes, que és Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any, però també en la Setmana del Llibre català li feren entrega del 9è premi de l'Illa dels Llibres i mola perquè justament el dia que vaig anar jo li feien com l'entrega del premi allí en la setmana. Aleshores vaig escoltar les paraules d'agraïment que va fer ella i van estar parlant un poc també de la novel·la i tal. Té molt bona pinta, la veritat. És sobre una dona d'edat adulta ja que està, diguem que té la seva vida feta, no? Se li mor la seva parella. Aleshores és com un poc aquest procés de dol, crec que va d'això i m'agrada el component de les plantes, que no sé molt bé de què anirà però té molt bona pinta. Vale. I l'altre que també tenia superfitxat és Canto jo i la muntanya balla, que realment són els dos llibres com relacionats molt amb la natura i és una cosa que este estiu com que, no sé, se m'ha despertat molt la vaina de la naturalesa, d'estar en contacte i la relació que té amb les nostres vides i tal. Este no sé molt bé de què va perquè no acabé de pillar molt bé la sinopsi que hi ha darrere, però té molt bones crítiques també i és també molt curteta, vull dir, i bueno, no sé, tinc molta curiositat també per este llibre. I ja l'últim llibre que em vaig comprar la Setmana del Llibre en català és este, de Quaderns Crema. M'encanten les edicions de Quaderns Crema, per cert. És de Stefan Zweig, Moments estel·lars de la humanitat. Stefan Zweig té moltíssimes obres que tenen a veure amb la història. Em vaig llegir un enguany que era sobre per què el continent d'Amèrica es diu Amèrica per Américo Vespucio i com que et va contant d'una manera així molt pareguda a la ficció, molt narrativa, pues, el per què, no?, de les coses, de curiositats històriques i tal. Moments estel·lars de la humanitat, em vaig estar mirant l'índex, crec que me'l llegiré com a parons, perquè com són moments històrics diferenciats en el temps, el típic llibre que t'agafes abans d'anar-te'n a dormir i te llegis un trosset i després pares i te'n vas a un altre llibre, pues este. I ja com a bonus extra i final del vídeo em vaig anar a una llibreria que n'hi ha en el meu barri i vaig veure un llibre que també he vist aquest estiu molt per les xarxes i em causava molta curiositat i vaig entrar i vaig veure un altre que també havia estat mirant des de fa temps i vaig dir, buah, me'ls compre. Total, que me'ls vaig comprar i bueno, uno me l'he llegit i l'altre no. Són estos dos. Uno és un assaig i un altre és una novel·la. Este me l'he llegit i este encara no, però bueno, este que és Pensamiento monógamo, terror poliamoroso de Brigitte Vasallo, va sobre poliamor, és com una mena d'assaig però m'agrada molt perquè és un estil molt fàcil de llegir i damunt l'autora ho entrellaça amb experiències pròpies i sensacions seues i tal, aleshores crec que està molt guai perquè aconsegueix que connectes un muntó. I el que m'agrada és que més enllà, o sigui, no intenta convèncer-te de que el poliamor és el millor del món ni res, sinó que en realitat és com un anàlisi de la monogàmia, que al final és com el que coneixem tots, no? Perquè és com la normativitat, diguem. Aleshores està molt guai perquè t'ajuda a identificar moltes coses de
relacions que puguem haver tingut, que dius o que t'han pogut haver molestat o que t'han pogut fer mal. És un poc complicat explicar així molt ràpid, però bueno, m'ha agradat moltíssim. Sí que és veritat que vaig fer una mini ressenya en Instagram i en Facebook de la prestatgeria, per si vos interessa més, pues està allí. Jo últimament l'estic recomanant a tot el món. Feliz final d'Isaac Rosa. Vaig descobrir en una entrevista que li van fer a l'autor amb motiu del llibre, però encara no havia així publicat. Em va agradar molt com l'autor en l'entrevista explicava la concepció que té de parella, l'anàlisi que fa darrere de les parelles actuals, no? Tenia molta curiositat de veure com aquest anàlisi que l'autor mostrava en l'entrevista l'havia dut a la ficció. Fins així el vídeo d'avui, este book haul supergran. Espero que vos hagi agradat. No sé si heu llegit algun dels llibres que m'he comprat jo, o si teniu curiositat per alguno, o si s'heu comprat recentment també algun llibre que vulgueu comentar, però podeu fer-ho tot en els comentaris. I res més, fins la pròxima!